parlar amb el que surt en segona posició, l'Oriol Mena. Companys, estem en directe, la prèvia, Oriol Mena, ara mateix el que té més victòries en pista, 6, encantat de veure't de nou. Aquest any hem classificat millor, però a veure que no hi hagi cap problema tècnic. Sí, esperem que la màquina ens respecti, l'any passat no va poder ser, intentarem doncs donar el màxim de nosaltres i intentar doncs, per què no, emportar una primera posició d'aquesta edició de les 24 hores, si més no, hem fet de la feina, hem treballat durant tot l'any per tenir una moto molt competitiva, els entrenaments han anat molt bé, hi ha molta rivalitat, hi ha equips que també han fet molt bé la feina i que porten pilots molt i molt bons i res, veurem què passa. Escolta, d'on has tret el Jaume Betriu perquè ens ha sorprès a tothom. És l'únic pilot dels que competeix que té un 100% de victòries en aquesta cursa. Sí, la veritat és que el Jaume va debutar aquí l'any 2010, si no recordo malament, em va substituint a mi perquè a última hora ens van canviar el calendari del Campionat del Món a Finlàndia i va venir a substituir-me a mi i una vegada que va córrer, una victòria. No? És un pilot molt experimentat, un pilot que està molt actiu ara en el Mundial d'Enduro i li vaig demanar si podria venir, si li faria il·lusió venir, no va dubtar en cap moment i aquí estem. Molt bé, doncs molta sort, ens veiem, esperem el podi o no, però molta sort. Doncs l'Oriol Mena que surt a la segona posició, veurem